Hola, molt bona tarda. Us saludem des de la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua, on d'aquí a poc en donarà inici aquesta sessió plenària ordinària corresponent al mes de desembre, la darrera sessió d'aquest any 2022. La corporació local té previst debatre el pressupost municipal del 2023, que ascendeix a un import de 43,8 milions d'euros. Aquesta sessió d'avui també debatrà el pressupost de l'empresa municipal Mogoda Serveis, que puja gairebé a 5 milions d'euros, i del Consorci Urbanístic de Can Filuà, que serà d'uns 113.000 euros per al proper exercici. El ple municipal de l'Ajuntament de Santa Perpètua celebra aquest dimecres a la sala de plens, com deien, la darrera sessió de l'any, que s'ha avançat amb motiu de les festes de Nadal i Reis. Altres punts d'interès que tractarà avui el ple serà l'aprovació inicial del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible 2023-2028, que inclou 79 actuacions vinculades a la millora de l'accessibilitat a la via pública, millora del transport, creació d'infraestructura connectada i segura per a bicicletes i vehicles de mobilitat personal, així com racionalització de les zones d'estacionament o la implementació d'una zona de baixes emissions. D'altra banda, la corporació també aprovarà la relació de llocs de treball per a aquest exercici 2023. L'alcaldessa de Santa Perpètua, per iniciar d'aquesta sessió plenària. Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots i benvinguts a aquesta convocatòria del ple ordinari de la corporació del mes de desembre. En primer lloc, vull justificar el senyor Julio Pérez, que per motius laborals no pot assistir a aquest plenari. Passem als punts d'alcaldia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 10 del 2022 i de l'acte de la sessió extraordinària número 11 del 2022. Hi ha algun comentari respecte a les actes? No? Doncs les donem per aprovades. I passem al segon punt, que és donar compte de resolucions i decrets. Paraules? Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial del pressupost general, bases d'execució i de la plantilla orgànica per l'any 2023. Té la paraula el ponent. Endavant. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua. Una vegada més, al final de l'exercici, ens presentem la proposta de pressupost per l'any següent, en aquest cas per l'any 2023. El pressupost del 2023 és un pressupost que tanca un mandat i obre un altre mandat. Ens ha tocat en aquest mandat, en aquests últims exercicis, adaptar-nos i reinventar-nos amb nous processos i noves maneres de fer. Hem seguit millorant els serveis i, com és normal, des de la nostra òptica, no hem deixat cap persona enrere i en aquest pressupost de 2023 continuem reforçant l'escut social i garantint la igualtat d'oportunitats. Estem davant d'un pressupost que en els números consolidats, és a dir, la suma del pressupost de l'Ajuntament més el pressupost de la mercantil Mogoda Serveis i el Consorci Urbanístic de Can Filuà, abasta un total de 4.023.700 euros en despeses i 4.113.341,71 euros en quant a ingressos. Aquest és un pressupost que està fet per un equip de persones amb la voluntat de continuar governant després de les eleccions del 28 de maig d'aquest any, de les eleccions municipals del 2023. És un pressupost que, per tant, respon també als nous reptes de la societat perpetuenca. Tornem a obrir les escoles bressols, les tres escoles bressols municipals, renovem íntegrament la biblioteca municipal, disposarem d'un emblema de la ciutat tan important com és aquest procés de rehabilitació inicialment del edifici del Vapor Aranyó i, finalment, la consecució, la creació, la dotació del Museu del Treball i la Indústria Viva, el propi Vapor i una sala cultural, la Sala Telers. Donem compliment a les exigències amb aquest pressupost i com hem fet també en els anteriors, però en aquest reforcem en donar compliment a les exigències de la nova de l'administració digital.
Reforcem també l'actuació de l'Ajuntament en un marc institucional integrat amb resposta a eines com el pla antifrau, el codi de bon govern o la pròpia bústia ètica per fer encara, si ha de ser, encara més seriós i més contundent la gestió eficaç dels funcionaris i de polítics. El pressupost del 2023 també prepara l'Ajuntament per encarar els reptes de Santa Perpètua en els propers anys. Consolida la nova organització, una nova organització de persones i equips de treball que van començar a treballar l'octubre del 2019. El proper punt en parlarem. Una organització més polivalent, més transversal i amb capacitat d'adaptació a diferents paradigmes, siguin paradigmes de situació de crisi actual com els paradigmes de creixement, la situació que ha de venir els propers anys. Estableix les accions per tal que es produeixi aquesta adaptació de la ciutat, com he dit abans, al marc digital i a la ciutat sostenible. Manté la nostra vocació natural de Santa Perpètua, on les persones i el seu benestar estan al centre de l'acció, és un ajuntament, continua sent un ajuntament de proximitat i consolida un ajuntament transparent que ja hem demostrat que estem amb ràtios per sobre del 95% en matèria de transparència. I apostem i continuem apostant per una inversió amb una vocació clara de futur. El pressupost del 23 és abastable i no coartarà el proper mandat, doncs està elaborat amb una mirada de futur. Gestionem un període de crisi i treballem amb propostes que estan contingudes al document per estar en millor posició a la sortida de la crisi. I una vegada més, formulem una proposta en clau de present, efectivament en clau de present, per tal de fer el que s'espera de nosaltres, que és continuar millorant les condicions de vida de les persones. No els he parlat dels números del pressupost. Els números del pressupost són fàcils d'explicar, però els he parlat de quins són els conceptes del pressupost. Els números del pressupost és un pressupost de 43,8 milions pel que fa a l'Ajuntament i un consolidat final, que ja els he dit abans, de 44 milions amb la suma del pressupost de Mogoda Serveis i el pressupost del Consorci de Can Filuà. Els he explicat els conceptes, les polítiques, de què va aquest pressupost, que és el que crec que li interessa a la ciutadania de Santa Perpètua. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Paraules? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Gracias, alcaldesa. En primer lugar, nos gustaría agradecer a todo el equipo de trabajadores del ayuntamiento que ha participado en la elaboración de estos presupuestos, el trabajo realizado, que entendemos que no es fácil y requiere de mucho empeño y dedicación. También sabemos que era voluntad traerlos a aprobación antes, pero que finalmente ha tenido que ser hoy. Sobre el punto a debate, nos seguimos encontrando ante una situación complicada, lo comentaba el ponente, una situación que se originó por la pandemia que nos tocó vivir desgraciadamente primero y por la crisis económica y social posterior que se vio acelerada y acrecentada sin duda por la invasión de Rusia a Ucrania y la actual espiral inflacionista que estamos viviendo y de la que parece que no vamos a salir pronto. Este año volvemos a encontrarnos con un presupuesto continuista, lo ha comentado también el ponente, continúa con esas políticas que llevan ustedes practicando en este ayuntamiento desde hace más de 40 años. En términos generales, entendemos y comprendemos la dificultad y el poco margen de maniobra que pueden tener algunos aspectos. No nos olvidemos de que más de la mitad del presupuesto de este ayuntamiento pues se dedica a ese capítulo 1, al de los gastos de personal, a pagar sueldos, que además el próximo año pues se verán incrementados y eso ya está reflejado en estas cuentas. Y evidentemente pues las personas trabajan y hay que pagar el trabajo de las personas. Eso tiene que ser así. Muchas,
muchas veces hablamos aquí de la brecha salarial que existe entre los sueldos de los hombres y las mujeres, pero nunca lo hacemos de la brecha que existe entre los sueldos del sector público y del sector privado, que es claramente desproporcional, que creo que en algún momento algún gobierno valiente debería afrontar, pero bueno, eso es otro tema. Volviendo al punto, en general lo que nos piden ustedes un año más con estos presupuestos es un acto de fe, que confiemos en estos números que nos presentan y que ya iremos viendo lo que va pasando conforme vayan pasando los meses. En este sentido, algunas personas, la verdad que pocas son las personas que se interesan por la política municipal, pero algunas que se lo miran y se van mirando los órdenes del día de los plenos, me dicen que solo hacemos que votar modificaciones de crédito. Yo les digo que estamos acostumbrados a hacer lo que es algo lícito, pero también es cierto, ¿no?, que al final acaban desvirtuando la realidad de los números y de los documentos originales que nos presentan hoy aquí. ¿Por qué digo lo de que se irán modificando a lo largo del tiempo? Porque, como le comento, todas esas modificaciones que llevamos viviendo, sabemos que el próximo año también van a estar ahí. Por varios motivos, principalmente porque si nos vamos a alguno de los capítulos, vamos a los ingresos previstos en estos presupuestos, encontramos datos curiosos. Uno de ellos es el casi millón de euros que aumenta la recaudación del impuesto de bienes inmuebles urbanos, más conocido como el IBI o la contribución. Es el impuesto que más conocen, que más notan nuestros vecinos, porque es el que supone mayor dinero en comparación con el resto de tasas y impuestos municipales. Se lo comenté en la comisión, señor Macías, nos sorprende esta subida de ingresos cuando el tipo impositivo en principio no habría cambiado, no ha subido este año, y nos comentó usted que era por una serie de ajustes que se iban a realizar en fincas que podrían estar mal ajustadas y que de ahí pues iba a venir ese millón de euros extra. Nos alegramos que estén haciendo este ejercicio, pero nos sorprende que hayan ustedes calculado que será tanta la diferencia en la cantidad de dinero que se va a recaudar en este concepto. Como le digo, es cerca de un millón de euros que nos sorprende y no nos lo acabamos de creer. Por lo tanto, estaríamos ante un acto de fe. También nos sorprende que mantengan ustedes las previsiones de ingresos en cuanto al impuesto de plusvalías. Recordarán que este impuesto fue declarado anticonstitucional por el Tribunal Constitucional. Era un robo y de hecho lo sigue siendo. Esto lo digo yo, no lo dice el Tribunal. Lo que hizo el Gobierno de Sánchez fue inventarse un impuesto similar para seguir recaudando en este concepto y sustituir al anterior. Esto previsiblemente se nos comentó que iba a hacernos recaudar menos dinero en este concepto, en el de la plusvalía, pero parece ser que no, que no era tan dramático como nos lo vendieron, o que efectivamente han puesto ustedes la misma cantidad que el año pasado, porque ya iremos viendo lo que vamos recaudando. Por lo tanto, estamos aquí otra vez ante un acto de fe en cuanto a la recaudación del impuesto de plusvalías. También pretenden recaudar más con el impuesto de actividades económicas. Es un impuesto que pagan las empresas y creemos que una de las consecuencias del encarecimiento de los precios es pues que las empresas ganan más dinero, facturan más dinero, por lo tanto también pagan más impuestos, es evidente. Pero lo que espero es que esta subida que ustedes pronostican sea por este encarecimiento de los precios y ese incremento de facturación, y no porque tengan ustedes expectativas de que el desarrollo económico vaya a ir a mejor el próximo año, porque según todos los indicadores que vamos viendo y de los diferentes organismos y de las diferentes instituciones, pues apuntan a que el crecimiento para 2023 no será el esperado y se verá mermado, y cuanto más nos acercamos a 2023, pues las esperanzas de estar frente a un rebote de la economía pues van cayendo.
Lo ha comentado también usted en su exposición en cuanto a los aspectos sociales que toca y cubre este presupuesto en el apartado de los gastos. Ustedes lo saben, siempre se lo hemos dicho, este ayuntamiento cumple y ayuda en mayor o menor medida a quienes más lo necesitan, y eso debe seguir siendo así porque a todos nos puede ir mal en algún momento determinado de la vida y estas ayudas deben estar ahí y deben prevalecer. Lo que no encontramos son los mecanismos o las políticas para que a la gente a la que le va mal, que a todos nos puede ir, como digo, le deje de ir mal, para que quien recibe una prestación deje de necesitarla. Y es por eso que nosotros creemos que ese debería ser el propósito principal de cualquier ayuda, y desde aquí le avanzo que pediremos una reunión con la concejal de Asuntos Sociales para que nos explique cuáles han sido las herramientas, los mecanismos que han seguido durante estos años de mandato para que esto sea así. Y ya para acabar, como siempre también, hemos vuelto a echar de menos una explicación más amplia de los presupuestos, de la mayor herramienta de la que disponen, de la que ha de dar recursos económicos a sus políticas, las cuales algunas podemos llegar a compartir, pero otras, como es evidente, no. Y nos gustaría, y volvemos a pedirlo aquí, que en otras ocasiones pudieran estos presupuestos ser explicados por cada concejal, por cada área, que cada concejal nos explicase a qué van destinados los recursos que esta herramienta que van a aprobar hoy aquí le dan a sus áreas, y nos expliquen pues detalladamente hacia dónde van las cosas. Eso también es un ejercicio de transparencia con nosotros, pero también con la ciudadanía, que merece saber con exactitud a dónde van todos los millones que este ayuntamiento recauda y no tener que hacer un máster para poder entender un documento de decenas de páginas, que es el que acabará colgado en la página web del ayuntamiento. Gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Pere García. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Ens trobem davant del darrer pressupost d'aquest mandat. 4 anys intensos que han estat marcats per una pandèmia que ens va obligar a repensar les prioritats que havien establert des d'inici. Tot això en cap moment hem perdut l'objectiu principal d'aquest equip de govern: posar les persones al centre de les nostres polítiques. I sense perdre aquesta referència, hem treballat durant 4 anys de forma intensa en aconseguir tot allò que ens havien marcat el pla de mandat. El pressupost que presentem avui continua amb aquesta vocació: veure acomplerts els compromisos que ens van marcar davant la ciutadania de Santa Perpètua. I ho fem de la millor forma, amb un increment considerable del pressupost, passant dels més de 36 milions inicials per aquest any 2022 a gairebé 44 milions al 2023. És aquí on resideix la bona feina del govern, en aconseguir més ingressos per millorar els serveis que porten prestant a la ciutadania al llarg de tot el mandat. I el que és més important de tot, ho fem sense haver d'incrementar la pressió fiscal als veïns i veïnes de Santa Perpètua, ja que, recordem, van decidir congelar les ordenances fiscals, a excepció, com ja sabem, de la taxa de residus. Per tant, demostrem que gestionem bé, que aconseguim recursos econòmics i que ho fem sense ofegar la ciutadania en aquests moments en els que patim la pujada dels preus de tot. És així com un ajuntament demostra que està al costat de les seves ciutadanies, sent un escut de protecció social. En el pressupost per l'any 2023 consolidem l'aposta per l'educació de 0 a 3 anys, incidint de forma important en la financiació de les escoles de bressol, garantint el nombre de places necessàries en cas que la Generalitat implanti la gratuïtat d'educació de 0 a 1 any, com també hem fet amb l'I2 amb aquest curs. Incrementem els ajuts socials, les beques i els recursos, perquè cap persona de Santa Perpètua quedi enrere. Tots i totes hem de tenir les mateixes oportunitats i des del govern vetllem perquè així sigui. Posem especial atenció en la infància i l'adolescència, perquè ens preocupen els nostres nois i noies, ja que són el present i el futur del municipi. Per això mantenim programes com els DIMO, DINS, Programa Socioeducatiu, el PEC, el SOAF, i fomentem la promotora, el CAMP i l'EMA, com a espais que ajuden al seu desenvolupament com a persones adultes. No oblidem, però, la gent gran,
que també rep especial atenció, tant en la part assistencial com en la dinamització d'activitats per aconseguir un envelliment actiu. I seguim treballant de valent per aconseguir que la creació d'una nova residència sigui una realitat. Aquest pressupost de 2023 també farà possible l'obertura del nou Museu del Treball a la Indústria Viva, que passarà a formar part del Sistema Territorial del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. El nou equipament permetrà l'obertura d'un dels edificis emblemàtics de la ciutat després de molts anys. Es tracta d'un pas més en l'impuls de la ciutat, en situar Santa Perpètua com a referent al mapa amb ambicions de promoció com l'exitosa Fira Canellada, que es repetirà el proper any. En aquest sentit, també incidirem en la promoció del teixit social, cultural, veïnal, esportiu, educatiu i comercial, amb una clara aposta per les subvencions a les entitats que són el veritable motor de la ciutat, les persones que omplen de vida al municipi amb les seves activitats. El nou pressupost també reforça la seguretat, amb una plantilla de policia adequada al tamany de la nostra ciutat, amb millors eines i sistemes de seguretat, amb una aposta decidida per la protecció civil, molt important perquè cap incidència es pugui agafar desprevinguts, amb la constant readaptació dels plans locals d'autoprotecció o en sistemes d'avisos a la població en casos d'emergència. I no podem oblidar que el pressupost que portem avui a aprovació des de l'equip de govern continua donant resposta al pla d'inversions que ha vist al llarg d'aquest any com estem donant la volta a alguns espais de Santa Perpètua, creant els eixos comercials, més aparcaments, millora dels asfaltats, ampliacions de voreres, remodelació d'equipaments com la biblioteca, creació de l'skate park o la instal·lació de plaques fotovoltaiques per aconseguir que el municipi sigui realment amable amb la ciutadania i sostenible. Sense oblidar que aquest pressupost també permetrà fer el salt en el tipus de recollida, passant al tancament de contenidors per permetre millorar de forma considerable els índexs de separació dels residus del municipi. Des del govern creiem fermament que es tracta d'un bon pressupost per Santa Perpètua. Gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Endavant, regidora. Molt bon vespre a totes les persones que ens esteu aquí a la sala i a tots els que ens escolteu des de casa. Començaré la intervenció del grup republicà fent una carta als Reis, que estem aquests dies, si vostès m'ho permeten. Una de les peticions que el nostre grup fa cada any, però seguint amb l'analogia, potser no ens portem del tot bé perquè mai ens fan cas, no ens ho porten mai, mai ho fan al nostre gust, però una vegada més demanaré els desitjos o expressaré com m'agradaria que s'haguessin fet aquests pressupostos molt clarament i només amb tres punts. El primer punt, per nosaltres, seria fantàstic que els pressupostos s'expliquessin a les comissions informatives. Sé que potser ens fem avorrits perquè any rere any, estem demanant el mateix. Els pressupostos no són uns números amb un paper, amb un Excel, no són uns números actualment amb una pantalla. No, els pressupostos són fets reals. Per entendre, per veure aquesta visió política, per veure les realitats, per veure quina política ha funcionat, quina política cal reforçar i quina política no ha funcionat, per tant, hem de deixar de fer-la, necessitem que l'àrea o fins i tot el regidor ens expliqui per què han demanat, han augmentat o han disminuït el pressupost de la seva regidoria o àrea. Per nosaltres és imprescindible que hi hagi aquesta explicació per passar de ser números, números freds, números de xifres i xifres i xifres, però molt poc entendibles, que no una cosa que és real, que aquests pressupostos converteixen els diners en fets. Els fets aquests que ens heu estat explicant els regidors de govern, però per veure'ls necessitem que els expliquin. Per exemple, aquest any hi ha 700.000 euros més a serveis socials. Podríem semblar que ha augmentat molt la partida de serveis socials, però en veritat és el que serveis socials han necessitat aquest any 2022
ha necessitat amb el seu pressupost inicial i les modificacions de crèdit que hem anat aprovant o que han anat aprovant els regidors de govern per poder funcionar. Doncs ens hauria agradat molt que la regidoria de serveis socials ens expliqués aquestes partides perquè les faran servir. Quines són les polítiques que han funcionat i que hi creuen fermament i seguiran per aquest camí, i quines altres pensen abandonar paulatinament perquè veuen que no donen el seu fruit. Sense aquesta explicació, els pressupostos segueixen sent números i no realitats. Segona petició. Per nosaltres, què és un pressupost? Bueno, doncs evidentment el pressupost és aquests números que permetran que durant el 2023 es facin les polítiques que permetin que Santa Perpètua i els ciutadans de Santa Perpètua doncs visquin i puguin visquin a un municipi on tinguin tots els serveis, hi hagi l'escut social que estem fent, hi hagi les polítiques educatives, les socioculturals i totes les polítiques que desenvoluparan les regidories. Però el diàleg, el pacte, la col·laboració, l'entesa, l'escoltar, tot això és la política. Tot això, si abans de fer uns pressupostos els pactéssim, ho hem demanat vegades rere vegada. Entenem que vostès tenen les portes obertes, però heu d'entendre que si no som convidats a un pacte explícit, a una entesa, com a mínim a una voluntat d'entesa prèvia, aquestes portes nosaltres una mica ja estem una mica tips d'entrar-hi, explicant-se, dir el nostre parer i que molt bé, aquell dia siguem escoltats, ens donem la mà, ens acomiadem sincerament, però no doni resultat a res. Això any rere any. Però igualment seguirem insistint amb bona cara. Ens agradarien que els pressupostos, com fan a molts municipis, els pactéssim abans de presentar-los. I tercera petició, tampoc no és nova, vostès la coneixen de sobres, és la participació ciutadana. Entenem que aquest govern ha fet un esforç, bueno, perquè també és una obligació que ve d'Europa, una obligació que ve de la Generalitat, que les coses cada vegada són més participades per la ciutadania. Hem fet, durant aquesta legislatura, un munt de reglaments, un munt de plans de ciutat diferents, el de salut, el de mobilitat, on la ciutadania ha participat i ha participat amb èxit. És veritat que moltes vegades no participa prou com ens agradaria a tots plegats, però nosaltres hem insistit una vegada i seguim insistint. Ho hem d'aprovar una vegada i una altra, fins que ens acostumem que la política és cosa de tots, cosa dels regidors que estem aquí dins i cosa de les persones que ens van anar a votar, que a l'exercir el dret a l'autogovern no és només el dia que vas a votar, sinó que tens dret a dir el que et sembla moltes vegades durant la legislatura. I nosaltres els hem de brindar aquesta oportunitat una i una altra vegada. Si no ho fem, estem perdent oportunitats que el dia que els demanem de participar, doncs a vegades ens portem una sorpresa que no ha participat ningú. Doncs és que si els convidéssim cada vegada que passa alguna cosa a participar, doncs ens passaria com a alguns plans que ens ha fet una sorpresa que la participació ha sigut alta. Val? També hi ha regidories, i ho dic des d'aquí, que es veu clarament que aposten per una participació consensuada i estan més obertes a escoltar. Hi ha altres regidories que els sembla que no, que mai la gent no participarà, i ho fan una mica allò, poso una enquesta a la pàgina web, no hi poso quasi publicitat, i així és difícil trobar com participar. La carta al rei s'ha acabat aquí. Les coses, aquestes tres coses les hem demanat un any rere un any, però tampoc no volíem passar aquest any sense demanar-les. A veure si la propera legislatura tenim més sort, sigui perquè governem nosaltres, que tot pot ser, o sigui perquè ens escoltin la gent que estigui al govern i els pressupostos es facin consensats des del moment zero. Passant a un altre punt. Des del Servei de Recursos Humans
S'ha de dir que s'ha fet una gran tasca, una tasca d'organització de la plantilla i dels llocs de treball. La prova d'aquestes coses que s'han fet ben fetes és que totes les seccions sindicals han signat, després de fer les negociacions, que han sigut unes negociacions llargues, de més d'un any i mig, segons ens han explicat, però bueno, totes les seccions sindicals que estan representades a l'Ajuntament de Santa Perpètua han signat la plantilla. Nosaltres, aquest punt, ja sabeu que es vota, això ho dic més aviat per la plantilla de l'Ajuntament, aquest punt es vota junt amb el pressupost, no es pot votar per separat, vull dir que nosaltres heu de saber que encara que estem contents que heu arribat a un acord el que és recursos humans amb tots els sindicats, doncs, com que no es pot votar per separat, doncs haurem de fer un únic vot. I passant a un altre punt ja, estrictament dels pressupostos. Els vull explicar que aquests dies estàvem llegint, bueno, estava llegint jo en concret, uns articles que parlaven sobre les actuacions i els treballs en comunitat o en comunitat. Els treballs en la comunitat o amb la comunitat. Després de llegir aquests treballs, que han sigut bueno, uns treballs així una mica llargs i evidentment que anaven d'un altre tema que no era la política, com que eren dies que estàvem treballant els pressupostos, no he pogut acabar de veure una analogia entre un text i l'altre text. Evidentment, hi ha dos grans sectors que sense aquesta sinergia no funcionarien un sense l'altre. El treball en comunicat és el treball que, diguéssim, el dia a dia fem aquest Ajuntament perquè les polítiques funcionin sense haver d'arribar a actuar d'urgència. O sigui, és quan treballem perquè la infància, la joventut, l'adolescència, la gent gran, doncs tingui tots els serveis necessaris, es puguin desenvolupar amb llibertat, es puguin ser persones autònomes, és les que treballem perquè hi hagi seguretat ciutadana, és les que treballem perquè el comerç funcioni, sigui endavant, sigui una ciutat pròspera. Tot això és quan treballem en comunitat, sense haver d'actuar amb urgència. Són les polítiques feministes, però les polítiques que són obertes, les polítiques que serien com el que totes les dones voldríem, i després hi hauria els treballs amb la comunitat, que són les polítiques que ja s'han de fer, que ja són com de... que és com ja s'ha de fer sí o sí, perquè s'ha de fer aquella feina ja, perquè ja hi ha una patologia, perquè ja hi ha un problema. Evidentment, uns pressupostos ens ajunten aquestes dues polítiques, val? El treball amb la comunitat i el treball en la comunitat. La comunitat és Santa Perpètua, la nostra Santa Perpètua. Per aconseguir aquesta Santa Perpètua que volem, aquests pressupostos ens haurien de reflexar ben bé aquestes dues polítiques, la política del cada dia i de la política que exercim per aturar casos que tenen etiqueta ja, casos que han passat, que tenen etiqueta, gent gran que necessita un botó perquè el anem a ajudar si cau, joves que no van a l'escola i com ho hem de fer perquè tornin a estudiar, famílies que gràcies a la tarifació social poden portar el seu infant a l'escola bressol, totes aquestes polítiques. Què ens sembla? Que aquests pressupostos reflexen que es podran fer aquestes dues polítiques o no ens ho reflexen? Aquest és el gran problema per saber si podem votar a favor o no podem votar a favor. En principi, semblaria que els pressupostos sí que contemplen moltes d'aquestes coses que Esquerra volem pel nostre municipi. Un municipi feminista, un municipi ecològic, un municipi que contempli l'habitatge dels joves, o no, potser no ho hem vist en aquest pressupost. Un municipi on l'ecologia, el medi ambient i el canvi climàtic estigui dins de les prioritats, que sí que ho hem vist en aquest pressupost. O sigui, la valoració total de les polítiques les veiem clares a dins d'aquests números o no les veiem clares? Aquest és un vot determinant perquè nosaltres puguem decidir si ho votem o no. Després, la segona cosa que hem fet servir per valorar és els informes tècnics que expliquen a dins del pressupost, perquè evidentment
el Pol, jo mateixa, el Jordi, la Nara i l'Albert, cap de nosaltres som economistes. Llavors, hem vist molts números, però com que ningú ens ha explicat la realitat amb paraules i amb polítiques que poguéssim entendre, doncs ens hem d'enrefiar també dels informes que podem llegir a dins de l'expedient. En aquest expedient, que per cert, el que sí que hem entès, que aquest pressupost més o menys serà uns 7 milions més que l'any passat, val? Llavors els pressupostos és molt clar que és per un cantó tens les despeses i per l'altre cantó has de tenir les entrades, és com una casa, tu tens unes entrades de diners i saps el que pots gastar. Doncs a dins de l'Ajuntament també fem el mateix. I llavors quina ha sigut la nostra sorpresa quan a un dels molts informes que hi ha a l'expedient d'aquest ple hem pogut llegir, i llegiré textualment, encara que no ho faig mai, perquè quedi clar a la gent que ens escolta el que diu aquest informe. L'estat de previsió d'ingressos assigna un rendiment de les bases fiscals del municipi que hauria d'acomodar-se a l'estat d'execució de l'exercici interior. Això vol dir que dels diners que tenim previstos entrar s'haurien de ser similars als diners que vam entrar a l'exercici interior, si no sé que ens hagués caigut una pluja de diners al nostre municipi, que em sembla que no ha sigut així. Així, en les aplicacions pressupostàries que relacionen tot seguit, s'observa un escreix de previsió inicial consignat superior al rendiment teòricament resultant de les ordenances fiscals que estan en vigor des de l'1 de gener del 2023, referits en béns immobles de més de 600.000 euros. De l'impost d'activitats econòmiques, més 1.030.000 euros. Impost sobre construccions, instal·lacions i obres, 1.200.000 euros. Taxes per recollida de brossa, 150.000 euros. Taxes per llicències urbanístiques, 700.000 euros. Taxes per llicències d'activitats, 850.000 euros. Taxes per aprofitament especials de la via pública, 925.000 euros. Taxes per clavegueram, 70.000 euros. Igualment, a la dotació de preus públics està estimada uns 180.000 amb 99 euros per sobre del rendiment resultant de l'any anterior, del 22. I fins i tot a l'epígraf de sancions preveu 488.000 euros més de l'històric. O sigui, nosaltres veiem que evidentment el pressupost puja 7 milions d'euros més, i com que hem de quadrar el pressupost, doncs no ho sé, segons diu aquest informe, entenem que diu que els hi sembla que les xifres estan una mica inflades i no saben si són reals aquestes xifres, si es podran arribar a recollir aquests diners. Tant de bo, nosaltres, tant de bo sigui així. I puguem fer totes les polítiques que volem fer perquè tinguem aquests ingressos de diners. Però per aquest desconcert que tenim, els puc avançar que el nostre vot serà en contra. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, alcaldessa. Vaig intentant contestar un per un. Però permetin que faci abans un esment. Jo mai contradiré un informe tècnic, però l'informe tècnic és una part de l'expedient pressupostari. Vostè ha llegit un informe tècnic dels dos informes tècnics que hi ha en aquest expedient, i els dos són del mateix funcionari, i efectivament no cal dir ni el nom. No és l'objectiu d'aquest regidor contradir el que diu l'informe tècnic, però sí que efectivament aquest regidor i el conjunt de l'equip de govern tenen altres elements que permeten establir aquests ingressos. Aquesta part de la intervenció la faré al final.
aquest matí a les 4:30 de la matinada m'he preparat aquesta locució. Em sembla que era suficientment important i la deixaré pel final. Crec que és un dels elements importants i determinants. La referència que vostè ha fet sintèticament a l'informe del funcionari i crec que necessitem aclarir coses. En primer lloc, vull agrair el bon to del pressupost del plenari, agrair a tots els portaveus, a la portaveu i als portaveus el bon to del plenari i també, efectivament, agrair a l'equip municipal que ha treballat durant aquests últims mesos la confecció d'un pressupost que no hem d'oblidar mai que un pressupost és un element viu. Mirin, tenen vostès la informació perquè, igual que podem accedir als informes de l'expedient, accedim al conjunt de l'expedient. Aquest pressupost va néixer amb una base inicial al 2022, que és l'exercici que tancarem d'aquí uns dies, amb una base inicial de 36,7 milions d'euros i hem tancat amb 59,5 milions d'euros. És a dir, aquest Ajuntament està treballant, gestionant 59,5 milions d'euros al final de l'exercici. I té raó el portaveu que diu que hi ha moltes modificacions. És que els pressupostos són elements vius. Però és que si fossin elements tancats que no es poguessin adaptar a les circumstàncies de cada moment, en l'any 2020, que vam tenir de tancar els serveis i posar el pressupost a gestionar al servei de la ciutadania i a gestionar la situació que teníem de pandèmia, no haguéssim pogut fer. Però és que en qualsevol moment el pressupost és un element viu. I els elements vius tenen l'avantatge de que no són monolítics. I no ser monolítics, és a dir, un equip de govern que té una vocació de continuar treballant i de continuar governant, deixin que ho digui gràficament en castellà, no se pega tiros en los pies. No se pega tiros en los pies. O sigui que creiem que hi ha elements per continuar gestionant el futur també en matèria d'ingressos i, com ha dit el company abans, no incrementant la pressió fiscal, amb excepció del que ja sabem que passa amb els residus i que no enganyem a ningú el que continuarà passant amb els residus. O sigui que és un element viu i, efectivament, subjecte a modificacions. És un acte de fe votar un pressupost? Doncs jo crec que no. Jo crec que no. Ja portem uns quants anys de regidors. Venim des del 2019. Alguns en porten més. Alguns han estat govern en el passat. Amb la qual cosa, la gent que ja té vocació de govern també sap com es confecciona un pressupost i quines parts del pressupost són més rígides i quines són menys rígides. No crec que sigui un acte de fe votar un pressupost. Es pot dir, això està clar, no? Només faltaria que no es pugui dir i així ha de ser, no? Cadascú té la seva manera d'entendre les coses. Els aspectes socials complim. Bueno, Santa Perpètua té fama, no? Però sobretot té una realitat seriosa de ser un ajuntament on l'escut social funciona molt abans de que s'anomenés escut social. A Santa Perpètua és un dels municipis pioners en creació d'escoles bressols municipals, però és un dels municipis pioners en una gestió acurada dels serveis d'atenció primària, d'atenció a la ciutadania. Però és que aquesta vegada, aquest exercici, encara més, en tenim un creixement important en matèria de serveis socials que està, respecte del pressupost inicial, si em permeten que faci les comparacions que han fet els companys, té més del 55%. O sigui, continuem treballant en matèria sobre l'escut social. Però, i què fem més coses? Santa Perpètua és un municipi de 26.000 habitants, no ho oblidem mai. 26.000 habitants és un municipi on el treball pel foment de l'ocupació és exemplar. És exemplar, però encara més reforcem les polítiques de foment de l'ocupació amb un increment del 80% dels recursos respecte al 2022, perquè, clar, està clar, necessitem
posar el nostre granet de sorra per sortir de la crisi. I no deixaré de banda dues coses que crec que són bàsiques. No hem de, tampoc hem de ser massa cansinos, però hi ha polítiques que són element bàsic d'aquest pla de mandat, d'aquest pla de mandat d'aquesta legislatura. I una d'elles és l'habitatge. L'habitatge, efectivament, és un dels serveis que més ha crescut al conjunt del municipi, de l'administració de l'Ajuntament, i d'altra banda, no deixant de banda, l'esforç que venim fent des del principi de la legislatura perquè el nostre company de viatge en el desenvolupament del sector Can Filuà, on hem de construir 800 habitatges, alguns d'ells dins d'aquest marc de la legalitat del preu assequible, aquest esforç que hem fet i que ara, per sort, llàstima que sigui al final de la legislatura, després de 2 anys i mig de bloqueig, perquè el conec el tema directament, hem tingut la sort que Incasòl i l'Ajuntament sembla que ens hem posat d'acord i tirem cap endavant i sortim d'aquest impàs amb el que estem. A mi, personalment, m'encanta gestionar equips. És una cosa que faig fa molts anys i ho faig amb molt de gust. I és el que porto fent tota la legislatura. L'equip d'inversions, ara no els hi explicaré el detall dels 21 milions en matèria d'inversions que aquest Ajuntament porta fent des de principi de legislatura. La inversió més gran, com vostès saben, és la rehabilitació del vapor i la creació del Museu del Treball i Indústria Viva, la més gran en quant a import. No estic dient que si no sigui la més gran en quant a altres detalls. Un equip d'inversions que està treballant aquests 21 milions d'euros i els equips en matèria d'organització i recursos humans, que abans també feia esment la portaveu, en el sentit d'aquest gran pacte amb el conjunt dels agents sindicals, però no és un pacte d'organització i recursos humans, és un pacte del conjunt de l'organització, és un pacte de l'equip de govern, és un pacte de l'Ajuntament, de tots els grups municipals de l'Ajuntament, de tot l'Ajuntament, amb la plantilla, amb els agents socials, amb aquesta nova configuració de la relació de llocs de treball. I, si em permeten més, si vostès aprofundeixen en la lectura del pressupost, és un pressupost en cor. Tots els pressupostos tenen cor. Els números no són una cosa freda. Els podem veure com una cosa freda, però nosaltres amb aquests números el que fem és implementem polítiques. Les persones que treballen a l'Ajuntament implementen les polítiques, gestionen les polítiques, gestionen els serveis, que són serveis que treballen com no pot ser que entenem nosaltres les coses. Les entenem així, treballen per canviar, per millorar les condicions de vida de les persones. Aquest és l'objectiu d'un pressupost. Aquest és l'objectiu d'un pla de mandat. Y en aquel sentido, para que quede claro que no nos pegamos un tiro en los pies y yendo a la parte esa de poner en entredicho lo que son los ingresos municipales, me gustaría leerle lo que yo entiendo que ha de ser la amplificación de las bases fiscales sin que ello tenga que servir para ello, sin que tenga que servir para ello el incremento de la presión fiscal. ¿Qué hem fet durant l'any en els anys anteriors? Però sobretot, ¿qué hem fet al 2022? Al 2022 ens hem informat de què passa a Santa Perpètua, quina és la realitat de Santa Perpètua. Ens hem informat per veure què podem fer amb la gestió dels ingressos? Com podem fer una gestió dels ingressos més acurada? Què ens està passant a Santa Perpètua? Vam encarregar un informe amb un equip extern especialitzat en matèria d'IAE, i ens va donar una informació seriosa.
un seguit d'activitats econòmiques instal·lades al municipi podrien estar deixant d'ingressar a les arques municipals prop de 3 milions d'euros. Aquesta primera informació ens va preocupar. Segona informació que ens va preocupar, aquest deixar d'ingressar aquest tipus d'imports podria estar afectant a l'impost base de l'IAE i altres taxes i tributs municipals. Segona cosa del coneixement, busquem més informació. Busquem més informació. En la segona fase d'informació demanem que ens diguin, que algú ens digui quina seria la capacitat fiscal de l'Ajuntament de Santa Perpètua sense haver d'incrementar la pressió fiscal. Què ens estaria passant? Què ens estaria passant? Ens estaria passant que possiblement estiguessin perdent ingressos per sobre dels 7 i 8 milions d'euros. Tota aquesta informació nosaltres l'hem treballat durant l'exercici sense més. Amb l'equip de treball que tenim constituït a gestió tributària, un equip petit. Però efectivament això implica noves decisions. L'Ajuntament ha de tornar a ser sobirà de la gestió dels seus tributs. Com a mínim d'una part de la gestió dels seus tributs. Hi ha una part de tributs que fa magníficament el nostre gestor, que és la Diputació, l'organisme de gestió tributària, però hi ha una part d'altres tributs que considerem que podem fer-ho millor si ho fem des de la casa. Avui he signat el decret per l'aprovació d'un pla de gestió tributària, de gestió d'ingressos, d'inspecció i gestió tributària que no existia a l'Ajuntament des de l'any 2012. 2012-2013 no hi ha pla d'inspecció de gestió d'ingressos. He signat avui el decret i això què ens dona? El mateix tècnic que fa aquest informe i explica la comparativa amb la situació del rendiment possible del tributs al 2022 en diu un dia amb un altre i en recorda un dia amb un altre que el 2012 aquest Ajuntament disposava d'un equip de gestió i inspecció de tributs que millorava any rere any les bases fiscals. Bueno, coses d'aquelles que dius, clar, és normal, Santa Perpètua té aquesta capacitat i ho pot fer. No? Un servei que va deixar d'assistir el 2012-2013 i que efectivament no va ser una decisió molt bona per al propi Ajuntament. No va ser una decisió molt bona. Jo porto tota la legislatura amb dos grans objectius en matèria d'ingressos. Com a regidor, amb aquesta delegació, que és una de les delegacions que tinc, la part de l'economia i finances de l'Ajuntament. Una que és consolidar la base jurídica i de dotació humana, així com de mitjans tècnics per recuperar competències. És a dir, sense talent, sense personal expert, no pots recuperar competències. La segona cosa és establir un nou marc de relacions amb el gran gestor tributari de l'Ajuntament. És a qui l'Ajuntament el 2009, el 2010 li va delegar les competències en matèria de gestió tributària i recuperar en part de l'Ajuntament una part dels tributs que ja li hem enviat a l'organisme de la proposta de dictamen, una proposta de dictamen en la que estem treballant el consens per tal de prendre acords en el plenari de la corporació i en el plenari de la Diputació de Barcelona. Però clar, això que al principi de la legislatura era una idea de treball, el Covid ens atura tot i fins al 2021-22 no podem tornar a reprendre aquesta manera de fer. I per això els he explicat que primer hem buscat informació, informació contrastada. Nosaltres no ens hem inventat la informació. Hem requerit a les empreses, en aquest cas a un determinat número d'empreses, que ens aportin documentació per un control d'una taxa, de la taxa anomenada col·loquialment llicències d'activitat. I sobre aquesta informació que hem requerit, hem vist que podia fer afectacions en base a l'IAE.
I això és informació fefaent que ens aporten les empreses. En rebre la informació de les empreses, tamisem. Però com que no estem per la via de que això acabi en cap inspecció, convidem a les empreses a que elles mateixes facin el procés d'adequació de les bases fiscals per tal de millorar exponencialment els ingressos de l'Ajuntament. Clar, efectivament, això arriba a la part final de l'exercici i no beneficiarà els ingressos del 2022, però molt possiblement beneficiï els ingressos del 2023. Així mateix, hem fet aquesta projecció que els he dit abans de quina seria la pèrdua d'ingressos de l'Ajuntament des del 2015 fins al 2022 per aquesta realitat, i ens hem trobat amb un import, doncs això, 7-8 milions d'euros per deixar-lo aquí, no? Què més hem fet? Hem consultat amb un altre expert quina seria l'estimació de potència fiscal que tindria l'Ajuntament de Santa Perpètua per la via de la gestió dels tributs sense tocar la pressió, i estem tornant, els altres experts en tornen a dir el mateix. Estem entre els 7 i els 9 milions d'euros. Què més hem fet? Hem enviat a la Diputació la proposta del nou dictamen per tal d'ajustar el nou marc de relacions, un marc de relacions pactat, com ha de ser, com ha estat sempre, que és la part important, perquè nosaltres continuem, volem i apostem per la relació amb la Diputació. Una eina important també, la nova relació de llocs de treball ens facilita la transversalitat del personal i a la vegada es permet crear equips competitius. Vaig demanar fa uns dies a l'alcaldessa que m'autoritzés a crear un equip de gestió d'ingressos transversal d'àrees, àrea de serveis econòmics i sobretot especialment l'àrea de territori, perquè aquí és on tenim l'equip humà necessari per poder treballar això. És semblant al que vam fer amb el seu dia quan vaig demanar constituir un equip per la gestió de les inversions. Em sembla que l'èxit de la gestió de les inversions està al cas. El meu company d'equip de govern, el Pere García, ha fet un repàs. Jo no els hi faré. I què farem el 2023? Que ja el tenim a la porta, però jo ja he començat, l'equip ja han començat, i demà, en aprovar aquest pressupost, amb els vots a favor de l'equip de govern i a favor de la resta dels grups municipals o no, ens posem amb aquest tema, amb el que ja venim treballant, però encara ja amb més reforç. Recuperar l'equip de treball especialitzat en matèria de gestió d'ingressos, fonamental. Tenim una part, però hem de recuperar aquest equip de treball amb més gent. Aquest equip de treball, com ja he dit abans, a cavall de serveis econòmics i del territori, per aquest nou pla d'ingressos, recuperar una part de la gestió dels tributs que tenim delegada amb la Diputació de Barcelona, perquè això ens dona més agilitat i ens permet treballar més directament. I són aquests impostos base que parlava la regidora fa una estona, l'ICIO, l'impost sobre construcció, instal·lacions i obres, que està delegat a la Diputació, la taxa per serveis urbanístics, que també està delegada a la Diputació, la de llicències d'activitats, que també està delegada a la Diputació des del 2010-2011, i les taxes per ocupació del domini públic, incloses les que afecten i abasten a les empreses de serveis, companyia de gas, companyies d'electricitat, telefònica, etcètera. També portem treballant l'últim any, des del principi de legislatura, però sobretot l'últim any, treballant amb més força amb la Diputació per tal d'exigir que la gestió dels tributs sigui cada vegada més forta. Som un municipi diferenciador. Som un municipi especial respecte del nostre potencial d'activitat econòmica al conjunt del municipi, i efectivament ho hem de cuidar, però també hem de cuidar casa nostra, perquè si volem fer política social i volem fer política social amb sostenibilitat, la sostenibilitat no és només la de les polítiques socials, també és la sostenibilitat econòmica.
I és molt important que l'Ajuntament sigui sostenible. I en aquest sentit, també, efectivament, hem de recuperar, per altra banda, i ara vaig al tema de l'IBI, hem de recuperar el nostre punt de gestió d'IBI, que això també ens permet de molt a prop treballar la gestió de l'impost de béns immobles, que fins ara el personal l'hem tingut dedicat a altra cosa, però el 2023 també recuperem aquesta part. I això, aquest equip de reforç en la gestió dels ingressos donarà l'abast que al final de l'exercici 2023 els números seran millors del que diu en aquest moment el pressupost. Però permetin que els digui només un parell de coses. És recuperar una part de la gestió dels tributs, ser més exigents en el compliment per part de les obligacions de l'organisme de gestió tributària, establir la tarificació social en les prestacions dels serveis que ho permetin i reduir dèficits tarifaris redunden en l'increment de les bases dels tributs sense pujar la pressió fiscal i milloren les aportacions. Fixin-se, tot això, 1, 2, 3, 4, també millora les aportacions que rebem de l'Estat i la comunitat per la via de l'esforç fiscal. I això que els hi plantejo, això, el que els hi explico, no és un idili. Això és la feinada de cal Déu, però és la feinada que tinc moltíssimes ganes de fer des de fa uns mesos i de continuar fent en els propers mesos. Moltes gràcies. Doncs, si no hi ha cap més qüestió, sí que m'agradaria que abans de portar aquest punt aprovació després del debat i d'escoltar les diferents opinions dels grups polítics i les explicacions del ponent, m'agradaria fer algunes consideracions al respecte. Com a qualsevol altra administració, la discussió i l'aprovació del pressupost anual és, sense cap mena de dubte, una de les decisions més importants i determinants de l'acció política, en aquest cas, de l'Ajuntament. Aquest serà el quart pressupost municipal que aprovarem en el mandat. L'elaboració i execució dels pressupostos municipals han estat marcats, com ha comentat ja algun ponent, per la Covid-19, que ha esdevingut una de les majors crisis sanitàries, econòmiques i socials de la nostra història. Com a conseqüència de la pandèmia, els ingressos municipals van disminuir de forma significativa. Tot seguit, varen començar a patir una crisi energètica mundial que va incrementar els costos de l'energia a les famílies, a l'activitat econòmica i també a l'Ajuntament. I finalment, aquest mandat municipal també s'ha vist afectat per la guerra d'Ucraïna i la seva repercussió en tots els àmbits. Malgrat totes aquestes situacions negatives tan importants, podem afirmar que des de la institució municipal hem fet front a cadascuna d'elles i podem fer un balanç positiu. En aquest punt, vull ressaltar i vull agrair l'actitud positiva de tots els grups municipals que composem aquest Ajuntament, que en els moments més difícils hem treballat de forma conjunta i en benefici de la ciutadania. Al costat dels pressupostos municipals ordinaris, estem gestionant un pla d'inversions que supera els 20 milions d'euros, que es va fent realitat dia a dia i que contribueix a la millora i modernització de la ciutat en pavimentació dels carrers, enllumenat públic, adequació d'equipaments i creació de nous espais cívics, de lleure i urbans. Com a qualsevol casa, l'increment desmesurat de la inflació afecta clarament els comptes municipals. L'increment del preu de les matèries primeres, dels consums energètics, la licitació d'obres o serveis i dels aliments han significat un important augment de la despesa municipal. D'altra banda, ens trobem també en un moment de recuperació econòmica tal i com reflecteixen els principals indicadors econòmics, de creixement del producte intern brut, d'augment de la creació d'ocupació, la important caiguda de la precarietat laboral i l'augment substancial de la contractació laboral indefinida, d'increment de cotitzacions a la Seguretat Social, l'increment previst del 8,5% de les pensions i en els darrers mesos de baixada de l'IPC. Tot i que aquestes dades són positives, no podem oblidar que estem en una situació que es plantegen moltes incerteses de cara al futur.
Per això, en aquest marc, és essencial que s'aprovin els pressupostos tant de la Generalitat com de l'Estat. Són pressupostos expansius per fer front a les crisis, acompanyar una recuperació justa que arribi a tothom i posar les bases per les grans transformacions econòmiques, socials, ambientals, a les que hem de fer front com a societat. Seria una gran irresponsabilitat col·lectiva que no s'aprovessin tots aquests pressupostos, que també estan influenciats de forma positiva per l'arribada dels fons europeus. En tots els nivells de l'administració hem de ser capaços d'oferir certeses de futur i esperança a la ciutadania. Davant de les incerteses, hem de saber oferir esperança i acció política útil pensada en l'interès general. La proposta del pressupost municipal expressa, com ha explicat el ponent, la voluntat política, les incerteses, els objectius, les línies d'actuació i les prioritats que volem desenvolupar, que vol desenvolupar el govern municipal pel proper any, el 2023. Sabem que aquest serà un pressupost de traspàs per la celebració de les eleccions municipals el proper mes de maig, però això no justifica que deixem d'atendre la ciutadania ni de continuar millorant els serveis i la gestió municipal. Hem d'aprovar el millor pressupost municipal possible. Fer front a les diferents crisis que vivim sense deixar ningú enrere, sumar sinergies per la recuperació econòmica, social i ambiental en la que ens trobem i seguir construint la Santa Perpètua que totes i tots volem per al futur. Aquests són els principals objectius del pressupost municipal de l'Ajuntament pel 2023. Un pressupost dotat amb prop de 44 milions d'euros que es venen a sumar als més de 20 milions d'euros del pla d'inversions que en aquests moments estem gestionant i també aprovem el pressupost de Mogoda Serveis que puja gairebé 5 milions d'euros i el pressupost del Consorci Urbanístic de Can Filuà que supera els 100.000 euros. La nostra principal prioritat, però, és continuar mantenint les polítiques d'escut social per atendre a la ciutadania, fer front al present i preparar la Santa Perpètua del futur. La proposta de pressupost respon a les línies mestres del Pla de Mandat de Govern Local, que és el nostre compromís amb la ciutadania. És un pressupost que consolida l'aposta per la cohesió social a Santa Perpètua i la prestació dels serveis públics de qualitat en educació, en cultura, en igualtat, en salut, en les polítiques d'acció social, les esportives, entre d'altres. Fa unes setmanes aprovàvem les ordenances fiscals del 2023 per assegurar el nivell d'ingressos municipal pel proper any sense incrementar la pressió fiscal, com s'ha comentat, a excepció de la taxa de residus per atendre la situació de moltes famílies perpetuenques i del teixit productiu davant de l'increment de l'IPC. Recordem, però, que la inflació ja es situa al novembre, tot i la baixada dels darrers mesos, se situa en el 6,8%. És evident que sense els ingressos suficients no es poden mantenir les polítiques d'escut social i la qualitat dels serveis municipals que prestem a Santa Perpètua des de ja fa molts d'anys. Per aquest motiu, posarem en marxa un pla d'inspeccions, com ha comentat el ponent, dels tributs municipals que ha de permetre l'aflorament de noves bases impositives de l'impost d'activitats econòmiques, l'aprofitament del domini públic i la tributació de totes les empreses distribuïdores d'energia elèctrica i de gas. No m'entretindré a explicar els objectius principals d'aquest pressupost perquè els diferents companys ho han comentat. És evident que aquest pressupost requerirà, com sempre hem fet, d'una bona gestió econòmica dels comptes municipals presidida per la seriositat i el rigor i la prudència a l'hora de plantejar-los. Aquest és un pressupost que dona estabilitat i suficiència econòmica en una situació molt complicada per poder seguir presentant uns serveis públics de qualitat als nostres ciutadans i ciutadanes en tots els àmbits de l'actuació municipal. La meva esperança i el meu desig era, al final, poder-los demanar el vot a favor d'aquests pressupostos, però ja, com que vostès han anunciat el seu vot, evidentment ja no ho faré. Només un parell de comentaris del que han comentat els ponents. No volem actes de fe. No volem actes de fe. No volem actes de fe ni volem xecs en blanc. Volem que es voti un pressupost i es voti per un acte de compromís i de responsabilitat. Aquest és com entenem nosaltres que s'han de fer les coses.
S'ha comentat també que els agradaria, per part dels dos grups que estan a l'oposició, tant Ciutadans com Esquerra, explicació dels pressupostos per part dels regidors de cada servei o explicar els pressupostos a les comissions informatives. Mirin, abans la senyora Vinyallonga feia una referència a la participació ciutadana i deia doncs, que no només es fa un acte democràtic el dia que vas a votar. Jo li faig la comparativa. No és només el dia que s'aproven els pressupostos que es fa política, es fan durant tot l'any i durant tot el mandat. Per tant, vostès saben que per fer el seguiment de les polítiques del dia a dia, vostès tenen diferents instruments, tenen les comissions informatives, tenen tots els regidors i regidores de l'equip de govern cada mes per donar compte de tot allò que vostès vulguin, per fer el seguiment de les polítiques que vostès els interessin. I no només tenen els regidors i regidores, tenen a tots els tècnics i tècniques d'aquesta casa a la seva disposició per fer aclariments, per fer-los preguntes, per fer propostes, per tot allò que vostès considerin. Per tant, aprofitin aquests espais que vostès tenen per fer política. Dic comissions informatives, com podria dir tants d'altres òrgans de participació. M'ha semblat molt pobre, regidor i regidora, m'ha semblat molt pobre, portaveus, els arguments que vostès han esmerçat per tal de no donar el vot a favor a aquests pressupostos, o perquè no se'ls escolta, o perquè no tenen la possibilitat, o perquè fan actes de fe, o donen xecs en blanc. La veritat és que no s'ha entrat en la discussió de les polítiques. Mirin, per acabar i de manera molt ràpida, tant els governs de la Generalitat com de l'Estat presenten sempre una proposta inicial de pressupostos i després es negocien, però negocien aquells grups que tenen la voluntat de negociar. Clar, si no hi és la voluntat de negociar, difícilment es pot entrar en un debat, en una entesa i un escoltar, com vostè deia, convidar a que hi hagi una entesa prèvia. Hi ha d'haver la voluntat de voler negociar. L'Ajuntament, l'equip de govern fa una proposta de pressupostos que és la que posa a disposició de vostès. A partir d'aquí, si hi ha la voluntat de negociar, vostès fan propostes, vostès venen i és on hi ha aquest consens, és on hi ha aquest diàleg, és on hi ha aquestes aportacions, és on hi ha aquesta discussió. És on es diu això pot ser i això no pot ser. Saben que en qualsevol procés participatiu, i vostès mateixos ho han expressat en aquest plenari, en el moment que vostès han treballat una proposta i han fet propostes sobre qualsevol procés participatiu, moltes s'han recollit i vostès mateixos ho han reconegut en aquest plenari. Per tant, amb els pressupostos, si vostès fan aquest exercici, seria exactament el mateix. Però, clar, nosaltres fem la nostra feina, vostès han de fer la seva. I si hi ha la voluntat de negociació, doncs venen vostès aquí amb propostes, es discuteixen, s'enraonen i, en tot cas, si alguna no pot ser, també es donen les explicacions del per què no pot ser. Però repeteixo, cadascú aquí ha de ser responsable i ha de fer la feina que li pertoca. Dit això i contestades les preguntes que vostès han fet, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú i Partit dels Socialistes de Catalunya i els vots en contra dels grups municipals Republicà i Ciutadans. Molt bé, doncs passem al següent punt de la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals, que és l'aprovació de la relació de llocs de treball per l'exercici 2023. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. El 8 d'octubre de l'any 2019, la Junta de Govern va aprovar la instrucció d'estructura i organització de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda. Fruit d'això, a continuació, el 18 de febrer del 2020, la pròpia Junta de Govern va aprovar també l'acord d'estructura i organització de l'Ajuntament de Santa Perpètua. A més d'això, l'any 2018, al desembre del 2018, es va establir un compromís entre l'Ajuntament, l'equip de govern i el conjunt de sindicats representats a la mesa
general de matèries comunes. És una mesa general de matèries comunes perquè hi ha representants de funcionaris i hi ha representants de laborals, que són el dos tipus de relació laboral existent a les administracions públiques. Al desembre del 2018 es va establir un compromís de realitzar una actualització del catàleg de llocs de treball i de la relació i de la pròpia relació de llocs de treball, i així al 2019 es va dictar aquesta instrucció de la nova estructura. El 2020 es va aprovar la nova estructura i vam iniciar els treballs de previs a l'actualització del catàleg de llocs de treball. 18 mesos de feina amb un mandat de l'equip de govern, amb una confiança de l'equip de govern per poder defensar els postulats. 18 mesos de metodologia contrastada, 18 mesos d'acceptació per part de totes les persones presents en aquella mesa, representants de l'administració, representants de l'Ajuntament com a administració i representants de l'Ajuntament com a forces sindicals. 18 mesos de definició de lloc de treball. Lloc de treball no és persona. Lloc de treball hem de tenir clar que és la definició de lo que és un lloc de treball que conté tota una sèrie d'ítems. La informació la tenen també a l'expedient, i és un tema del que sé que alguns grups municipals han tingut converses amb representants dels agents socials del municipi i li han explicat efectivament algunes coses d'aquesta tasca. Ha estat una tasca col·laborativa amb metodologia on l'Ajuntament va contractar una estructura especialitzada en la definició de catàlegs de llocs, en la definició de les relacions de llocs de treball, i en aquest sentit s'ha treballat de manera colze a colze en reunions plenàries de mesa general de negociació, colze a colze amb els diferents dels agents sindicals dels tres sindicats representats a la mesa de negociació. Els vull així només un passatge del conjunt de l'expedient que diu que l'anàlisi dels llocs de treball que ha donat com a resultant la present proposta ha estat el producte d'un procés equànime, ponderat i neutre que no ha tingut en consideració les circumstàncies de la persona que ocupa el lloc, sinó del lloc en si, amb la finalitat de mesurar el contingut de les ocupacions en el context de l'organització. D'igual forma, la posició jeràrquica unida a altres factors determina la fixació del complement de destí, que és un dels tres elements que composen la retribució dels funcionaris públics. La relació de llocs de treball és un instrument tècnic de l'Ajuntament de Santa Perpètua a través del qual es realitza l'ordenació del personal del conjunt de l'organització d'acord amb la necessitat dels serveis i on es precisen els requisits pel desenvolupament de cada lloc, tenint la naturalesa de disposició de caràcter general, que és el que és aquesta, la relació de llocs de treball. És a dir, hem fet un treball d'ordenació i definició dels llocs. Cada lloc té una sèrie d'ítems, denominació del lloc, dotació, el tipus, si és un lloc singular o és un lloc no singular, el grup, la escala, la subescala, la classe, el règim jurídic, la formació específica, els requeriments específics, la forma de previsió d'accedir a aquest lloc de treball, al nivell del complement de destí i el complement específic. Estem davant d'una feina feta amb molta dedicació, moltes hores, i especialment has de reconèixer també l'esforç de la part sindical, de la mesa de negociació, en poder arribar a una proposta de consens ple, una proposta d'unanimitat de la mesa, i considerem que és una gran proposta perquè la nova organització, l'organització de la qual ens vam dotar el 2020-2021,
i aquest nou catàleg, aquesta nova relació, ens permetrà, com dèiem abans, seguir treballant en les accions, les polítiques de futur, encara amb més garanties. Moltes gràcies. Paraules? No? Doncs portem el punt a aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Grup Municipal Republicà, i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Passem al següent punt, que és l'actualització del Pla Estratègic de Subvencions 2022-2024. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. És l'actualització relativa a l'exercici 2023 del Pla Estratègic de Subvencions 22-24 i que fa referència a un import per l'anualitat 23 de 831.679 amb 89 euros amb la distribució dels diferents, de les diferents àrees i els diferents ítems dels projectes de subvenció. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor del grup municipal de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Municipal Republicà i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. I el darrer punt d'aquesta comissió és l'aprovació inicial de la modificació de crèdit 4/2022 del Consorci Urbanístic de Can Filuà. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. És una modificació per import de 34.300, una modificació més del pressupost del 2022, en aquest cas. Aquesta fa referència al pressupost del Consorci Urbanístic de Can Filuà i, bàsicament, estem parlant d'una modificació que per gestió de comissions per gestions de serveis bancaris i per increment de costos de l'energia elèctrica. Paraules? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables als grups de Santa Perpètua en Comú i Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions del grup municipal republicà i de Ciutadans. Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible. I aquí hi ha una modificació, que hi ha un enunciat que és erroni, diu 2021 i 2027 i en realitat ha de dir 2023-2028. Per tant, té la paraula la ponent. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona nit. Els plans de mobilitat són instruments bàsics per configurar estratègies de mobilitat sostenible als municipis. Tenen l'objectiu de definir una estratègia i un programa d'actuacions per a la planificació de la mobilitat en l'àmbit local. L'objecte d'estudi s'amplia a tots els modes de transport, és a dir, la mobilitat a peu, amb bicicleta, BMP, en vehicles privats, en transport públic i la mobilitat de les mercaderies. Els objectius genèrics estan definits en la llei de mobilitat, com també l'objectiu climàtic de reducció d'emissions de cara al 2030. El Pla de Mobilitat de Santa Perpètua, en el seu primer document, inclou una diagnosi. Aquesta diagnosi consta d'un anàlisi detallat del territori i la seva funcionalitat, les xarxes de transport, les infraestructures i els serveis amb el planejament vigent, l'anàlisi de la demografia, sectors econòmics, centres d'atracció i generació de viatges, xarxa de desplaçaments a peu, en bicicleta, transport col·lectiu, xarxa viària per als vehicles motoritzats privats i el balanç d'aparcament per barris i també els accidents registrats.
Un anàlisi de la mobilitat en el desplaçament en els dies feiners i festius, comportament segons els grups d'edat, relacions des de l'origen al destí, intensitat de vehicles i els impactes del sistema de transport en la contaminació atmosfèrica, acústica i el balanç energètic. A més de tots aquests estudis i controls, també es va realitzar un programa de participació molt important. Es va constituir una taula de mobilitat amb ciutadania i experts de la matèria i altres àmbits que van analitzar, proposar i validar. Una caminada tècnica per observar sobre el terreny les possibles mancances. Una enquesta online on van participar 236 persones. Una altra enquesta a peu de carrer que s'hi van sumar 350 persones més. Tot aquest procés ha sortit el document de propostes amb 79 accions englobades amb 12 línies d'actuació. Conciliació de la mobilitat activa en els desplaçaments interns. Pacificació dels entorns escolars, equipaments i altres espais públics sensibles. Assoliment d'una accessibilitat universal a la via pública. Creació d'una infraestructura connectada, còmoda i segura per les bicicletes i els BMP. Millora del transport públic urbà i potenciació de la intermodalitat. Seguiment de les actuacions del transport públic. Millora de l'eficiència de la mobilitat en el vehicle privat motoritzat. Racionalització de les zones d'estacionament en l'espai públic. Promoció d'una logística urbana sostenible. Promoció de polítiques de seguretat viària. Implantació d'una zona de baixes emissions. Promoció i planificació d'una mobilitat més sostenible. Totes aquestes 79 actuacions contemplen aquest pla de mobilitat que avui iniciarem el seu tràmit administratiu. Abans d'acabar, vull agrair la feina feta de les tècniques de mobilitat, de la directora de l'àrea de territori, de la tècnica i tècnic de participació ciutadana, de la policia local, que conjuntament amb l'empresa redactora del pla i la col·laboració de la Diputació de Barcelona han fet possible que avui iniciem aquest tràmit d'aprovació d'un nou pla de mobilitat per Santa Perpètua 2023-2028 per una mobilitat més sostenible, saludable i segura. Moltes gràcies, regidora. Paraules? Té la paraula el regidor. Endavant. Gracias, señora alcaldesa. Buenas noches a los ciudadanos aquí presentes, que nos siguen por las redes, y al resto de los regidores que forman este plenario. En cuanto a la aprobación inicial de este plan de movilidad que se nos presenta en este pleno hoy para su aprobación, decir y adelantar que el voto de nuestro grupo será afirmativo. Nuestro grupo ha estado colaborando, como no podía ser de otra manera, en estas reuniones diversas, incluso visitas de campo para la realización de dicho plan. Agradecer y valorar mucho el trabajo de los técnicos de la casa y de la policía local, que son parte de nuestros trabajadores y que han estado muy al día en su elaboración. Y después de lo que ha comentado la exponente, solamente queríamos dejar constancia de que es un plan a 6 años de vigencia y es por lo que nuestro grupo propone que se tengan revisiones y seguimientos de los progresos de dicho plan y que no nos encontremos como el anterior, que era del año 2014, y nos encontramos en el 22 analizando el mismo. Quiero recordarles a los aquí presentes que muchos de los puntos del anterior plan no se pudieron culminar ni se pudieron llevar adelante y es un error que entendemos desde nuestro grupo en el que no podemos volver a caer. Por último, y para despedir esta intervención, queríamos desde nuestro grupo dejar constancia de la preocupación a una posible solución que tenemos con el polígono Las Pareras en nuestra población, ya que esto es un plan de movilidad bastante ambicioso e importante, pero tenemos un problema enorme con este polígono porque ya sabéis que diariamente los vehículos pesados circulan por algunas vías de nuestra población y aunque siempre se nos dice
que depende de instancias superiores la solución a este problema e incluso se ha llegado a decir que es un problema desde el año 60 y algo, nuestro grupo entiende que el problema lo tenemos hoy, ahora y nuestra ciudadanía. Y entendemos que se tendría que, por parte del ayuntamiento, no dejar de poner el empeño para buscar solución para el tema que nos puede ocasionar este polígono. Muchas gracias. Endavant, regidora. A veure, els plans de mobilitat són de 6 anys, no perquè l'Ajuntament de Santa Perpètua els vulgui fer 6, sinó perquè hi ha una llei de mobilitat que contempla que els plans de mobilitat tinguin aquesta durada. El pla actual que s'està treballant, perquè es va redactar fa uns anys enrere, amb la voluntat de l'Ajuntament de poder-los fer, perquè en aquell moment no era obligatori, es va poder fer un pla de mobilitat per avançar-nos a les polítiques que ara en aquest moment sí que són obligatòries. Es va fer un pla de mobilitat molt complet, amb moltes accions, i en la diagnosi que ara s'ha fet, no és que s'ha fet la diagnosi ara perquè és el final, sinó perquè a l'inici d'un nou pla s'ha de fer una valoració completa del pla anterior. I en el resultat d'aquesta diagnosi, que està en els documents que avui aprovem, el resultat és molt favorable. S'han complert una quantitat molt important, un tant per cent molt important, de totes les accions que es van plantejar en l'anterior pla. Per tant, no comparteixo les seves paraules que ha dit referent al pla interior. Anterior. Com he dit, la llei de mobilitat ho marca com han de ser i el nostre pla director pues, també està emmarcat dintre del pla director de mobilitat de l'àrea de Barcelona i també el pla específic de mobilitat del Vallès Occidental. S'han recollit una pila de documents i de plans interns a propi de l'Ajuntament perquè la paraula mobilitat no és una paraula aïllada de les polítiques del municipi. Hi ha molts plans locals, de salut, d'igualtat, que sempre surt aquesta paraula de mobilitat perquè la mobilitat la fem tots en qualsevol moment, podem anar en cotxe, podem anar en bicicleta, però segurament que tots en un moment o altre anem a peu, que és la prioritat sobretot dels plans de mobilitat. Molt bé, gràcies regidora. Si no hi ha cap més qüestió, passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda el punt aprovat per unanimitat. Passem al darrer punt, perquè no hi ha proposicions municipals, passem al punt de precs i preguntes. Paraules? Un moment. Sí. Molt bé, doncs té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Gracias, alcaldesa. Yo la verdad que tenía hoy preparado una pregunta para el concejal de deportes, pero me la guardo para el mes de enero. En primer lugar, sí que me gustaría felicitar a todos los vecinos de Santa Perpetua y a los presentes en este pleno las Navidades, que este es el último pleno del año. Así que feliz Navidad y próspero año. Y en segundo lugar, aprovechando que el concejal de deportes no está y que no le puedo hacer la pregunta, así que me gustaría pedirle a usted, rogarle a usted que dejasen ya de parar la aprobación del nuevo ROM que tenemos ya listo. Sabemos que está listo para aprobar y que por un motivo o por otro no está viendo la luz. Creemos que es necesario que se apruebe ese ROM, que los plenos sean regulados, que no hagamos aquí intervenciones eternas que a la ciudadanía al final les hacen desconectar y en definitiva que lo necesitamos ya para regular el buen funcionamiento de este pleno. Gracias. Gracias. Té la paraula el senyor Suárez. Gracias nuevamente, señora alcaldesa. En el pleno de hoy tengo dos ruegos. El primero es en relación con el departamento responsable del tema de subvenciones para entidades.
Nos encontramos a finales del año 2022 y las entidades no han cobrado todavía la liquidación total, el segundo pago de dichas subvenciones, cuando ya han presentado prácticamente toda la documentación. Es un hecho insólito, puesto que en los años anteriores de esta legislatura, en todos, ya a estas alturas estaban ya cobradas. Le recuerdo al plenario y a los ciudadanos que están aquí presentes y que nos escuchan que estas entidades están formadas en su inmensa mayoría por personas que solo ponen su tiempo y su trabajo, que es una parte muy importante del tejido asociativo de nuestra población y que no pueden realizar su faena ya que están muy preocupados, no pueden cumplir con sus obligaciones porque estas subvenciones no son para fiestas ni para temas lucrativos, sino para pagar de proveedores y demás, como todos entenderéis. Por lo tanto, solicito del responsable del Departamento de Subvenciones nos haga llegar por escrito, uno, ¿por qué no está cerrada todavía el cobro de las subvenciones, como es totalmente diferente de años anteriores? Y dos, ¿qué solución se le va a dar y fechas para cobrar dichas subvenciones? En segundo lugar, el segundo ruego tiene relación con el regidor de deportes, que lamentablemente no lo encontramos en este pleno. Yo lo traía preparado y como los plenos se graban, pues estoy seguro que se le hará llegar y nos hará llegar la contestación. Para que la ciudadanía y el resto de regidores se hagan una composición de lugar, en abril del 21 se realiza un pleno extraordinario para aprobar unas obras en la pista exterior, Parque Sportivo se denomina, de nuestra población. En el mes de julio de este año, del 22, este regidor le pregunta que por qué no se ha aprovechado la época de verano, que las entidades paran su actividad deportiva, para realizar dichas obras, y se nos comenta que con motivo de la guerra ha habido un sobrecoste, pero que la licitación está muy próxima a salir. Estamos en diciembre del 22 y no se sabe nada. La pregunta es, ¿con estas obras qué va a pasar y cuándo se va por fin a iniciar dichas obras? Muchas gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Elena Martínez. Endavant, regidora. Muchas gracias. Bueno, sumo un ruego más de mi equipo de gobierno, de concejales, con el fin de evitarle quizás disgustos innecesarios a algunos vecinos de Santa Perpetua. Con esto me refiero a que si está en la mano de este ayuntamiento el señalizar correctamente o el hacer más visible la señalización de un estacionamiento de pago o con una limitación de tiempo concreta, quizás pues eso, evitaríamos momentos no deseados de muchos vecinos. Con esto hablo en concreto del estacionamiento del supermercado del Supeco, del parking que está justo enfrente. Hemos recibido algunas quejas de algunos vecinos con que la señalización donde se indica que es zona roja no está clara ni visible, con lo que conlleva pues, que algunos de nuestros vecinos se lleven a casa alguna que otra multa. Entonces, desde nuestro grupo solicitamos al equipo de gobierno o bien revisar si es necesario o no continuar con la zona roja en este estacionamiento o bien iluminar o quizás cambiar de sitio la señalización que indica la zona roja. Gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula la senyora Montserrat Viñallonga. Endavant. Bé, vull aprofitar aquest torn de paraula que ara sent més permesa una mica. M'espero perquè va dedicada a vosaltres. Com que una vegada per l'alcaldessa no m'és permès contestar, volia fer un prec i una aclaració. Per negociar s'han de ser dos. Uns, en aquest cas vostès, són l'equip de govern i el més normal és que se'ns convidi a fer-ho i nosaltres assistim. Amb les seves paraules s'ha deduït que nosaltres no fem la feina i vull deixar clar que nosaltres hi som a fer feina.
Nosaltres assistim a les comissions informatives en aquesta legislatura. Hi ha hagut molts plans que els hem trobat molt interessants i hem assistit a tots. El Pla Local de Diversitat Afectiva i Sexual i de Gènere, LGTBI, els plans d'igualtat, el Pla de Salut, el Pla de Mobilitat, els diferents reglaments que hi han sigut. Nosaltres, quan és el moment de treballar-hi, hi som per treballar. I a més, ens agrada. I més ens agradaria saber, o sigui, cada vegada que un tècnic ens explica el que estan fent a la seva regidoria, nosaltres estem amatents i de normal els donem tot el nostre suport. O si fem una crítica, la fem sempre una crítica constructiva i positiva. No vull donar la sensació que no donar suport als pressupostos sigui no donar suport a la feina que fan els tècnics i els treballadors d'aquest Ajuntament, perquè és el contrari. Nosaltres donem el suport i ens agrada saber les polítiques que es fan a diari i més ens agradaria que ens les expliquessin. Sempre és una demanda que fem contínua. Moltes vegades a les comissions informatives ens diuen, sisplau, prou de preguntes, que n'hi ha una al darrere. O sigui, el nostre equip de grup municipal, si una cosa no tenim, és el no treballar. Ens hem llegit cada reglament, cada paper que ens passen per poder tenir una opinió. Quan no som conscients o no en sabem prou, demanem opinions externes. O sigui, no se'ns pot acusar de no fer la nostra feina, perquè és faltar la veritat. Per tant, faig aquest prec i vull aprofitar per dir a tots els tècnics i treballadors que els donem el nostre suport i encoratjar-los a seguir treballant igual que han treballat aquest any. I en els regidors i regidores que saben que estem aquí per treballar, que en són molts de vostès, doncs seguirem sent aquests mesos que ens queden de feina. Res més. Gràcies. Té la paraula la senyora Nara Fernández. Endavant, regidora. Gràcies, alcaldessa. Bé, volia fer un prec. El meu prec és que, si us plau, deixin de tancar la biblioteca en períodes festius, com faran de nou aquest Nadal. Mirin, la cultura no fa vacances. Aquest grup municipal ho hem demanat des de fa moltes i moltes i moltes legislatures, anys, estius, hiverns, Nadals. Què faran els joves i les joves de Santa Perpètua que hagin d'estudiar per recuperacions o que necessitin potser buscar informació per un treball de recerca, per un treball de l'institut? Què faran? Els preguem que segueixin donant serveis bàsics als joves del municipi. Els preguem que no facin vacances a la biblioteca, evidentment al personal sí, però que es facin torns o que es busqui la manera de mantenir aquest servei obert per garantir que podem donar serveis bàsics als infants i joves del nostre municipi. Dit això, també volia desitjar bones festes, òbviament, doncs a la gent jove del nostre municipi, als infants, i bones festes a tota la ciutadania, però també a les treballadores i treballadors d'aquesta casa, perquè ha estat uns anys molt llargs, però bueno, aquest ple doncs ens ajuda també doncs a portar un somriure i la il·lusió de les bones festes, i les desitgem també doncs als regidors i regidores i a la ciutadania que ens està escoltant. Gràcies. Gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona nit a tothom. Avui faré exactament la mateixa pregunta que vaig fer el passat ple de setembre, a veure si és possible obtenir un avançament amb la resposta. Al gener del 2022, l'equip de govern va presentar el projecte per a la implantació del nou model de recollida de residus a tot el municipi, que consisteix en el tancament de contenidors i la identificació d'usuaris per a les fraccions de resta i orgànica. Els contenidors de paper, cartró, envasos lleugers i vidre quedaran, com fins ara, oberts. El projecte era data d'inici setembre del 22, data de fi juny del 23. I la pregunta era quan començarà la fase primera d'aquesta implantació. Miri, per tal d'avançar amb la resposta, com li deia abans, permeti'm, alcaldessa, recordar un petit resum de la intervenció tant del regidor de Medi Ambient, el senyor Joan Martínez, com del portaveu dels socialistes, senyor Pere García, el passat ple de setembre a aquesta mateixa pregunta.
El regidor de Medi Ambient va parlar dels ingressos, de la correcta aportació del plàstic i paper, dels costos de la bossa de la resta, de reciclos, de la inversió en contenidors de tèxtil i oli, de la conscienciació del ciutadà, de la taxa justa, que és el PSOE qui va obtenir els fons Next Generation i que ha estat l'Agència de Residus qui ha retardat l'ajut per posar en marxa aquesta implantació. Però confirma al final de la seva exposició que els 500.000 euros d'aquest ajut per aquest projecte ja els han rebut. D'acord, regidor, ja no és la primera vegada que sentim que és la culpa de la Generalitat, i, però nosaltres volem seguir avançant. Al final de la seva intervenció sí que va contestar una part de la pregunta, però no va concretar. Diu, degut al retard de l'Agència de Residus, hem de retardar el calendari. I diu, la propera setmana tenim una reunió amb el Consorci de Residus per veure com comencem a implantar-lo. Parlo del setembre. Portaveu socialista diu, no estem parats en el canvi de model de recollida de residus, sinó que hem estat parats per un tema econòmic, per part de la Generalitat, que no ens havia aportat els ajuts que havia promès que faria de 500.000 d'euros, que ja han arribat ara fa pocs dies. Per tant, ara ja els tenim i començarem a posar en pràctica les proves. No m'allargo més. En definitiva, estem a finals de desembre i repeteixo la pregunta. Quan començarà la implantació del nou model de recollida de tancament de contenidors i identificació d'usuaris? Per cert, com que no és la primera vegada que sentim en aquest plenari que la culpa és de la Generalitat, ja hem fet arribar a l'Agència Catalana de Residus les seves dues intervencions. Moltes gràcies. Molt bé, doncs comencem per aquí mateix. Té la paraula el regidor de Medi Ambient. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Doncs ja estem treballant. Estan treballant. És un model molt complex, és un canvi molt radical, és una implantació, és una digitalització d'un servei de recollida i no es comença veient en el carrer, sinó que primer ha d'haver una tecnificació de plantilla, tecnificació del sistema de recollida, i amb això ja estem treballant. Gràcies. Perfecte, gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Marçal Solà. Endavant. Sí, bon vespre. La biblioteca, com tots i totes sabem, té uns recursos humans, uns treballadors i unes treballadores que, com deia la regidora, doncs, com tots els treballadors i treballadors, tenen dret a fer vacances. A més d'una ocasió, li m'ha explicat al grup republicà perquè s'ha interessat. Ja ens agradaria a nosaltres tenir els recursos suficients com per no haver de tancar cap servei del municipi cap dia de l'any. Però ni som un ajuntament amb aquests recursos. Segurament hi haurà ajuntaments amb molts més recursos que es poden permetre el luxe de no tancar serveis com la biblioteca. N'hi haurien d'altres també que segurament tancaran més que nosaltres. Nosaltres, amb els recursos que tenim, doncs creiem que donem una oferta suficientment àmplia per cobrir les necessitats dels joves del municipi. No només la biblioteca, és un espai on anar a fer feina universitària, escolar o a l'edat que sigui a l'estudiant o al jove que ho necessiti. Tenim altres espais, tenim centres cívics i a més també tenim altres espais que funcionen durant tot l'any, com per exemple l'espai de deures a la promotora, i podríem dir un seguit de serveis que en cap moment deixen els joves sense tenir aquests espais. També, com comentava la regidora sobre el tema de la recerca, la recerca es pot fer per altres vies que no són la biblioteca, que durant tot l'any la biblioteca ofereix aquest servei i hi ha uns dies concrets que no es pot donar aquest servei precisament perquè els treballadors i les treballadores mereixen aquest descans, aquestes vacances, com qualsevol altre treballador, que en aquells dies en concret, que en són pocs, tenen altres vies per fer aquests treballs de recerca, que per cert tenim un projecte que ha tingut molt èxit, que s'ha iniciat des de la Biblioteca Municipal per ajudar els estudiants i les estudiants a fer treballs de recerca i també per formar el professorat, perquè en molts casos no tenien recursos suficients al professorat o la formació suficient, no, perquè no se'ls ha ofert des d'altres vies, per fer un bon seguiment dels treballs de recerca.
No es poden fer torns precisament doncs, perquè els recursos humans són limitats, com deien, i aquest Ajuntament té els recursos que té. Ja ens agradaria doncs, poder tenir-ne els suficients com per no haver de tancar cap servei en cap moment de l'any, però no és la realitat d'aquest municipi. Però tot i així, creiem que en cap moment deixem a cap jove sense serveis. Sí que la biblioteca es tanca en uns moments, però tenim d'altres serveis com centres cívics i com els que hem anomenat, que donen una atenció integral durant tot l'any als estudiants. I a més, l'experiència ens diu que les èpoques de Nadal en concret són unes èpoques de molt baixa afluència a la biblioteca i per tant si hem d'escollir alguna data que com he dit ens agradaria no haver de fer-ho, doncs hem escollit aquesta. Gràcies. Moltes gràcies, regidor, i passo la paraula al senyor Adelino Macías per contestar els precs que ha fet el senyor Suárez. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. El tema de les subvencions de les entitats, tinc coneixement que s'aprovaran en Junta de Govern el dia 27 i farem tot el possible perquè estiguin abonades abans d'acabar l'exercici. Pel que fa referència a la inversió, ha fet un esment de les inversions aprovades a l'abril del 2021 i agraeixo que hagi fet aquest esment perquè voldria refrescar una mica la memòria de tot el que estem fent durant el 2022 en matèria d'inversions. D'eixos cívics i comercials de la fase 1 ja tenim acabades les obres a Martí Costa, a Maria Fortuny i a Pau Claris, això amb una inversió de més de 500.000 euros. D'asfaltats també de la fase 1 tenim acabades les obres d'asfaltat a Ausias Mar, a Jacint Verdaguer, a Tiorno Galván i al carrer Mar Adriàtic, també amb una inversió de més de 500.000 euros. De la fase 2 d'asfaltats, també tenim acabades les obres al carrer Cordés i l'Avinguda Santiga, amb una inversió de 300.000 euros. També tenim a disposició de la ciutadania a l'aparcament del carrer València de l'antic camp de futbol, amb una dotació de 180 places d'aparcament i amb una inversió de prop de més de 340.000 euros. N'hem fet petites actuacions d'asfaltats tant a l'Avinguda 3 i a l'Avinguda 4 i un enfonsament d'asfaltat que hi havia a l'Avinguda 10, també amb una inversió de més de 40.000 euros. Hem fet la reordenació de les interseccions que ja existien abans a l'Avinguda Girona. D'altra banda, hem construït i ha estat en funcionament també ja aquest estiu el parc d'aigua, l'Splash Pad, a prop del Parc Europa amb una inversió de prop de 300.000 euros. Hem fet actuacions al Parc de Rosa Sensat amb una renovació dels elements de lloc amb una inversió de prop de 50.000 euros. Hem fet inversió al Centre Cívic de la Florida també, recordem la renovació de la zona de llocs i properament la renovació de la zona de la Font amb una inversió de prop de 300.000 euros. La reforma de la biblioteca, de la qual parlàvem fa una estona, que té una inversió de més de 75.000 euros. La urbanització del vapor, la nau alta del vapor, la primera planta del vapor per la instal·lació, on estem treballant per la instal·lació del Museu del Treball i la Indústria Viva, una gran instal·lació, un gran servei per l'Ajuntament que ja disfrutem des de fa molts dies. També està acabada la substitució de la coberta del pavelló amb una inversió de més de 67.000 euros. Abans d'aprovar-se el pla d'inversions també estava en obres i es va acabar la urbanització del camí de la Granja des de l'Avinguda Girona fins al Jacint Verdaguer amb una inversió de prop de 900.000 euros. L'arxiu que està a sota la biblioteca, també l'arxiu administratiu, també es va realitzar fa temps i està a disposició amb una inversió de prop de 50.000 euros. Tenim en execució d'obra i la nau per la ubicació en el seu dia dels camions i serveis de mogoda serveis amb una inversió de prop de 770.000 euros. La segona fase dels eixos cívics i comercials que acabaran el 12 de febrer i que fa referència al carrer Pau Casals entre la Rambla i l'Avinguda Barcelona i el carrer Pep Ventura amb una inversió de més de 500.000 euros.
La reordenació que estem fent al carrer de la Creueta, Sant Antoni, Josep Jardí, per la creació en aquella zona de places d'aparcament i la reordenació dels carrers, que aquesta obra s'acabarà segur abans, però la data d'acabament és el 28 de gener, amb una inversió de prop de 400.000 euros. També tenim en marxa la pèrgola a Puig i Cadafal, per la pèrgola solar fotovoltaica a Puig i Cadafal, per la constitució de la nova comunitat energètica, per import de 570.000 euros. També tenim en marxa, i està en període d'acabament, les obres de rehabilitació a Santiga, amb un import, amb una dotació de 425.000 euros. També estem treballant el soterrament de serveis i plataforma única. El carrer 1 ja està acabat i l'avinguda 5 està a punt d'acabar-se, i aquí estem parlant d'una dotació de 731.000 euros. També estem treballant el soterrament de serveis i plataforma única al carrer 4, a la Florida, entre l'avinguda 3 i l'avinguda 4, 150.000 euros, i estarà acabada a principis de gener. La museïtzació de la granja, al vapor i a la granja, per això que parlàvem abans del treball a Indústria Viva, prop de 500.000 euros, i estarà acabada el 15 de febrer, amb la qual tindrem tancada el conjunt de la instal·lació. S'està acabant també el camí de la Ferrusa per connectar la Ferrusa amb el parc dels Plataners, amb una inversió de 85.582 euros. Això s'acabarà en els propers dies, si no s'ha acabat ja. Tenim adjudicats, perquè no ens aturem, tenim adjudicats actuacions per import de 211.000 euros per actuacions en carrers, bàsicament arranjament a l'avinguda Estela Ibèrica, a l'avinguda Canalis, al passeig de Cantalló, també a l'avinguda 3, a la zona del barri de la Florida, al passeig de la Florida entre l'avinguda Barcelona i 11 de setembre, al passeig de la Florida entre l'avinguda 11 de setembre i Estela Ibèrica. I també tenim en licitació el canvi de gespa del camp de futbol, 236.000 euros, iniciarem les tasques el 9 de gener. El skate park, també 150.000 euros, inici de les obres el 9 de gener. La nau del carrer Indústria, que està en licitació, està també adjudicada, import 413.000 euros, que és la substitució de la coberta, 2.000 metres de substitució de coberta a la nau del carrer Indústria. I en licitació tenim la pista esportiva a l'avinguda Estela Ibèrica, tenim l'asfaltat, 6 actuacions d'asfaltat per import de 370.000 euros a diferents carrers del municipi, carrer Lleida, Mossèn Jacinto, avinguda 16, avinguda 7, la rotonda entre Joaquim Blume i Cadaqués, el camí antic de Santiga, la reforma de la planta baixa de l'Ajuntament per la millora de l'accessibilitat, 52.000 euros. També tenim en licitació una millora de les exteriors del vapor per 34.000 euros, la substitució de la coberta del magatzem de brigades per import de 60.000 euros, i també tenim en licitació, i és una durada de 4 mesos, amb un projecte de 110.790,21 euros, la construcció de l'edifici modular per vestuaris per la pista exterior a l'avinguda Girona, que és el que parlàvem al principi. Moltes gràcies. Crec que he donat resposta a la intervenció. Endavant, regidor. Gracias, señor regidor, por la información tan exhaustiva y casi apabullante de todo lo que tienen en obra y en licitación. He entendido o he creído entender que el ruego que yo le hacía es lo último que me ha contestado, que ya está en licitación. Le agradecería me lo aclarara. ¿Luis? Sí, li aclareixo si està en licitació. L'import de licitació són 110.790 euros i el termini d'execució de les obres, 4 mesos, i els treballs són la construcció d'un edifici modular per vestuaris a la pista exterior de l'avinguda Girona. Molt bé, gràcies. Endavant, regidor.
Gràcies, alcaldessa. Molt ràpidament. Sort que el nou ROM no permetrà aquest tipus de respostes que acaba de fer el seu portaveu del grup municipal. Vostè ja sap la nova regulació com anirà i aquest tipus de respostes a precs i preguntes no serà possible. Només volia dir això. Gràcies. Haurem de buscar l'equilibri entre poder donar la informació en condicions i donar amb el temps just i necessari per tal de poder-ho fer. Perfecte. Doncs continuem amb el tema ROM. No el parem, senyor Romero. Sap que no està parat, sap que va passar per normalització lingüística el que era el document del ROM. Aquest fa un mes o un mes i alguna que el tenim ja acabat, mes i mig que el tenim acabat, que ens ha arribat a nosaltres l'alcaldia, no sé si vostè el té per altra banda, jo alcaldia fa un mes i mig, però després faltava passar per normalització lingüística tot el que era el reglament, que com sap aprovem les dues coses. En aquests moments m'han comentat que està a punt d'arribar, per tant el ple del mes de gener, jo penso que si no hi ha cap entrebanc ho podrem portar-ho tot. Senyora Martínez, ho mirarem, eh? Mirarem el tema de la senyalització, de la pintura. És una part on hi ha l'aparcament per part del supermercat. Jo ara no m'atreviria a dir-li si el pintat d'aquestes places li pertany al supermercat o no. Estic parlant, ja li dic, no faci cas de les meves paraules, però buscaré tota la informació i en tot cas, és que li havia enviat un missatge per si volia. Endavant, regidora, doncs la regidora segur que té més informació que jo. Endavant. Disculpeu, gràcies alcaldessa, bona nit a tothom. No, jo sí que li puc afirmar que està senyalitzat, la zona està senyalitzada. El problema que penso que pot ser que quan entres a aquest aparcament hi ha una isleta amb uns pivots, hi ha una senyal d'obligatori cap a la dreta i una de prohibició cap a l'esquerra. I això no es fa bé. Si tu passes la senyal cap a la dreta, que és com s'ha de circular, evidentment, et trobes de cara amb aquesta senyal, que és quan t'incorpores a la zona vermella i diu i parla de la zona del funcionament. Si tu no respectes aquestes senyals que t'hi trobes a l'entrada de l'aparcament, vas perquè està buit a l'aparcament i com que no ens ve ningú anem per la part que no toca, llavors no pots veure aquesta senyal. Ho puc confirmar, m'acaben d'enviar la fotografia, vull dir, està completament senyalitzat. Fa molt de temps que està aquesta zona en marxa, que no és nova, vull dir, i la senyal està des del primer moment i ha estat sempre. Ara ho he preguntat perquè dic que potser per un accident o per qualsevol cosa que hagi caigut i no s'hi hagi reposat, però està ben senyalitzat. De totes maneres, farem un vol i si cal pintar el terra perquè sigui una mica més visible, doncs ho farem, però està correctament senyalitzat. Gràcies. Perfecte, doncs. I per acabar el que comentava la senyora Vinyallonga. Regidora, jo només dic que cadascú ens toca fer la nostra feina. Aquí nosaltres estem a govern, en altres llocs estem a l'oposició. Se'ns passa una proposta de pressupostos i som nosaltres, estant a l'oposició, que tenim, som els primers interessats per anar a negociar amb el govern, per fer propostes, per dir totes aquelles polítiques que ens sembla que potser no estan al pressupost i haurien de ser-hi, i fem aportacions. Som nosaltres que anem a darrere del govern, que és qui ens passa la proposta per tal de poder fer aquelles propostes, fer aquelles preguntes i fer tots aquells comentaris o afegir aquelles polítiques que ens dona la sensació que amb el document que ens presenta el govern estan o incomplertes o no hi són. I som nosaltres els que tenim aquest interès. Jo no vull entrar aquí si un l'ha de convidar i si l'altre ha de respondre. Jo penso que aquí tots som grandets, li torno a repetir, l'aprovació d'un pressupost és un acte de compromís i de responsabilitat i aquí cadascú ha d'assumir la seva. I jo no he posat en dubte i fins i tot li he dit jo que vostè han treballat amb altres projectes, amb altres programes, amb altres reglaments i que han fet propostes i que aquest govern els hi ha acceptat i que vostès mateixos ho han recollit. En aquest cas, quantes vegades han demanat al regidor per poder parlar de pressupostos o a mi mateixa i fer-nos propostes? Jo no voldria entrar més, vull dir, no hem d'entrar en aquest tema, cadascú treballa de la manera que li sembla millor que ho ha de fer, però jo l'únic que li he dit és que sense entrar en les polítiques difícilment l'argument és molt pobre per tal de no votar a favor uns pressupostos o de votar-los en contra. És l'únic que li he dit, regidora. Molt bé, passo la paraula al senyor Pere García.
Gràcies, alcaldessa. Jo només volia aprofitar aquest moment per felicitar les festes a tota la ciutadania i que les gaudeixin amb la família. Aquest any tenim la gran sort de que no hem batut, però sí, ja no tenim les restriccions de la pandèmia, amb la qual podem fer una celebració o gaudir-la més amb la família. I us desitjo a tots un bon Nadal i un proper millor, com a mínim, 2023. Gràcies, regidor. Doncs també ha arribat a aquest punt i abans de tancar aquest darrer ple municipal de l'any 2022, els vull desitjar a totes i a tots vostès que tinguin unes molt bones festes, evidentment també a tota la ciutadania que ens està seguint doncs, per diferents mitjans aquest ple, que tenen l'interès de més darrere més doncs, fer aquest seguiment per saber què passa al seu poble i els desitjo que la celebrin en companyia de la família, de les amistats i que tinguin una molt bona entrada aquest proper any 2023. Que siguin molt i molt feliços. S'aixeca el ple. Bona nit. Doncs amb el desig del bon Nadal i un bon any 2023 per part de l'alcaldessa ha finalitzat aquesta sessió plenària on la corporació local ha aprovat el pressupost municipal del proper exercici que ascendeix a gairebé 44 milions d'euros. La proposta ha comptat amb el vot favorable de l'equip de govern format per Santa Perpètua en Comú i Partit del Socialista i el vot contrari dels grups de l'oposició, tant del grup Republicà com de Ciutadans. L'alcaldessa de la nostra ciutat, Isabel García, ha expressat que un dels objectius del pressupost és mantenir les polítiques d'escut social i preparar la Santa Perpètua del futur per seguir prestant serveis públics de qualitat. El tinent d'alcaldia de Presidència i Serveis Generals, Adelino Macías, ha expressat que el pressupost té vocació de posar les persones al centre de l'acció. La portaveu d'Esquerra Republicana, Montse Villallonga, ha demanat més explicació d'aquest pressupost, diàleg i entesa per la seva elaboració i participació ciutadana. El portaveu socialista, Pere García, ha manifestat que el pressupost té vocació de complir amb els compromisos del pla de mandat i ha enumerat les polítiques d'escut social, especialment per les que fa les accions educatives, socials, de joventut i de gent gran. El portaveu de Ciutadans, Kevin Romero, ha indicat que aprovar el pressupost és un acte de fe perquè al llarg de l'any s'introduiran modificacions que no s'ajustaran a la realitat del pressupost que s'aprova avui. Un altre tema destacat que ha aprovat la corporació en aquesta ocasió per unanimitat ha estat el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible 2023-2028, que inclou un total de 79 propostes distribuïdes en 12 àmbits d'actuació. El nou pla defineix les línies d'actuació que han d'ordenar la mobilitat al municipi els propers 6 anys, segons s'ha explicat a la regidora de mobilitat en Neus García. El pla planteja un seguit d'eixos estratègics d'actuació orientats principalment a afavorir la mobilitat dels vianants, fomentar l'ús de la bicicleta i del transport públic, la utilització racional del vehicle privat, la millora de la seguretat viària i la reducció de la contaminació atmosfèrica. Les propostes estan vinculades a la millora de l'accessibilitat a la via pública, millora del transport, creació d'infraestructura connectada i segura per a bicicletes i vehicles de mobilitat personal, racionalització de les zones d'estacionament o la implementació d'una zona de baixes emissions. Això és tot des de la sala de plens. Tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona nit.